O sea, un lago en medio, helado, un lago helado en medio, y al lado derecho... El Nacho explica a l'Elisenda quin és el paisatge que té al cap, perquè ella, després, el pugui guiar sobre el paper. Y aquí estás a la derecha, ¿de acuerdo? Vale, ya puedes empezar. És sec i només pot pintar amb el cap, però això no li impedeix fer art. Ell té molts paisatges al cap. Va començar al setembre i l'evolució que ha fet ha sigut espectacular. Ell no havia pintat mai, mai amb el cap, i sec tampoc. Primer el traç el tenia més, un traç més desdibuixat, i aquí ja es veu més doncs, el far, la muntanya, el mar. El centre ocupacional de la Fundació Estímia acull a 30 persones, o millor dit, artistes. Aquests dies han dissenyat diversos models de postals nadalenques, però l'activitat artística és contínua durant tot l'any. Aquí no fem teràpia amb art, sinó el que fem és art, no? I tenim uns artistes, i el que volem és el desenvolupament d'aquests artistes. No? El que passa que això ens permet treballar la comunicació, aspectes quasi bé terapèutics, etc etc. Però bàsicament nosaltres el que tenim és un taller d'art, i el que fem és això, exposicions d'art. La idea és que a través d'aquests tallers poder desenvolupar les capacitats de les persones que aquí atenem i afavorir la seva inclusió social i la seva participació en la comunitat. Per això, per a la Fundació Estímia és obligat aconseguir que les obres d'art que es fan al centre surtin al carrer, que la gent les vegi i les valori per donar un sentit a la seva feina. I periòdicament organitzen exposicions o participen en fires i mercats on venen les obres d'art. Va ser feliç perquè puedo hacer algo bonito, que a la gente le guste, le disfrute. Yo no veo cómo queda, pero parece que queda poco bien, porque me acaba mucho hacerlo. Sabes, que a la gente le guste lo que hago. Me gusta mucho hacerlo.